Dos dones presidiran a partir de finals de mes els Consells Comarcals del sud del territori. La canareva Carme Navarro, d'Esquerra, ho tornarà a ser de l'ens del Montsià, mentre que Sandra Zaragoza, alcaldessa de Camarles pel PDeCAT, presidirà la del Baix Ebre. Un acord als dos Consells Comarcals, el del Baix Ebre i el del Montsià, entenent que és un acord per continuar treballant per les nostres terres, per establir ponts de treball entre ells i nosaltres. Per a la repartició de les presidències s'ha optat per seguir els criteris dels votants a les eleccions municipals del 2015. El Baix Ebre, la força més votada és el PDeCAT i per tant tindrà la presidència. El Montsià, la força més votada és Esquerra i tenim la presidència. Es preveu que el proper 11 de desembre tirin endavant les mocions de censura contra les presidències que ostenta actualment el PSC a les dues comarques. Dos setmanes després, el 27 de desembre, es farà un nou ple per constituir els nous equips de govern. Començarem a treballar, si Déu vol, tots junts, amb un pressupost ja aprovat, amb unes inversions ja que ens venen marcades. Les dues formacions han volgut destacar que el seu pacte transcendeix l'Ebre i té visió de país. Des dels nostres consells comarcals podrem treballar en el doble sentit, en esta vocació d'atenció a les persones, però també treballant conjuntament pel futur del nostre país. Les dues formacions han assegurat que hi haurà continuïtat en les polítiques desenvolupades fins ara als dos organismes.